Els trastorns mentals relacionats amb l'estat d'ànim i l'ansietat, com la depressió, el trastorn obsessiu-compulsiu o el trastorn bipolar, són una de les principals causes de discapacitat. De fet, es calcula que una de cada 4 persones sofreix un d'aquests trastorns al llarg de la vida. I, per desgràcia, només la meitat d'aquestes persones milloren amb el primer tractament que proven. L'altra meitat ha d'anar provant diferents tractaments durant mesos o anys abans de trobar el tractament adequat. Per poder oferir aquest tractament adequat des del principi, necessitem indicadors fiables que ens diguin quin és el millor tractament per a cada persona. Per això, la recerca en neuroimatge del nostre grup té 2 objectius principals. El primer és trobar els canvis cerebrals associats a cada trastorn mitjançant ressonància magnètica cerebral. I el segon és crear algoritmes d'intel·ligència artificial que usin aquesta informació per a predir el curs i la resposta als diferents tractaments. A més, també metaanalitzem els estudis ja publicats per tal d'identificar les troballes amb major evidència científica i així contribuir a crear un coneixement més robust sobre aquests trastorns i sobre la salut mental en general.